Hola a tots i a totes, faig aquest vídeo per explicar-vos l'exercici rítmic d'avui. Avui farem un exercici rítmic que per una banda practicarem ritmes amb les dues mans diferents i per altra banda parlarem sobre el tema del compàs compost. Fins ara nosaltres havíem vist compassos simples, aquells compassos que eren 2x4, 3x4, 4x4, i avui veurem els compassos compostos. Quina diferència entre un compàs simple i un compàs compost? La diferència és molt senzilla. Vosaltres sabeu que cada una de les cançons té una mètrica. Una mètrica vol dir uns accents, una pulsació regular que ens serveix seguir el ritme d'aquella cançó. I aquesta pulsació ens diu si la nota val un temps, si en va al mig o si en va al dos. Llavors, què significa que la mètrica o que la subdivisió és simple o que la mètrica o la subdivisió és composta, o que és un compàs simple o que és un compàs compost? Un compàs simple es diu així perquè es basa en dividir cada pulsació per la meitat de forma exacta, tal com nosaltres sempre hem treballat. La negra val 1, 2 corxeres val una negra, 4 semicorxeres és igual a 2 corxeres que és igual a una negra. És a dir, dividim la meitat de l'ordre de la nota per tindre la seva subdivisió. És a dir, si jo tinc aquesta pulsació, la subdivisió simple seria fer corxeres. I la subdivisió composta o compassos compostos, que són aquells que són 6-8, 9-8, 12-8, entre d'altres, que ja anirem veient, significa que cada pulsació, en comptes d'entrar-hi dues notes, n'entren 3. Què seria el cas aquest? 1, 2, què seria? Aquesta és la diferència bàsica entre un compàs simple, que vol dir dividir per la meitat una pulsació, o el compàs compost, que significa dividir per 3 parts iguals una pulsació. Un cop vist això, anem a passar una miqueta a explicar-vos com funciona o com hem de llegir la partitura. Fixeu-vos que aquesta partitura que tenim o que us he passat en fotografia i que teniu aquí sobreimpresa, veiem que hi ha dues línies, unes línies les pliques van cap a dalt, les altres les pliques van cap a baix, i aquestes línies, la primera línia a la part superior és el que fa la mà dreta, i la part inferior és el que fa la mà esquerra. Tingueu en compte que jo us ho faig de manera que vosaltres, la meva dreta sigui la vostra esquerra i que la meva esquerra sigui la vostra dreta. Us ho faig amb efecte mirall perquè us sigui més senzill per poder fer l'activitat. Llavors, el ritme que hem de picar, la mà esquerra portarà la pulsació. Únicament la pulsació. I la mà dreta és aquella que picarà el ritme. Provem-ho. Repetim. Bé, jo ara us animo que practiquem aquest ritme que m'ha après amb aquestes cançons.
Un cop hagueu picat aquest ritme i hagueu practicat amb aquestes dues cançons, el que heu de fer és enviar-me un vídeo amb una de les dues cançons, amb el que vulgueu, picant aquest ritme. Això sí, espero que us surti i vull veure els vostres vídeos.